de consum estratègic i us podeu preguntar que per què fem una fira com aquesta. Durant molts anys hem constatat que l'oligarquia espanyola, representada per empreses de l'IBEX 35 o les del BOE o les del Palco del Bernabéu, ha donat suport a l'estratègia repressiva de l'estat espanyol contra el poble català. Com a exemple, durant el mes d'octubre de l'any passat, el 17, algunes empreses ubicades a Catalunya van amenaçar de moure la seu social fora de Catalunya a causa de l'imminent proclamació d'independència de la República Catalana. La immensa majoria, però, no varen marxar, tot i haver estat sotmeses a pressions econòmiques, polítiques i fins i tot a coaccions directes d'algun rei. En canvi, les empreses que han fet aquests trasllats han col·laborat directament o indirecta, conscientment o conscientment, a difondre un missatge de destrucció econòmica que no es correspon amb la realitat, perquè els moviments de seu social no impliquen el trasllat de lloc de feina ni de les instal·lacions i l'impacte real en la recaptació d'impostos és mínima. Amb aquesta fira de consum estratègic volem ajudar a canviar els nostres hàbits i a optar per aquelles empreses que no han fet política en contra del dret a decidir del poble català. I en especial també per aquelles empreses que plantegen valors empresarials més propers al model de país que volem per la República Catalana. És un model basat en la lluita contra oligopolis, la proximitat territorial, les estructures cooperativistes, la responsabilitat social i la defensa mediambiental. En tot el territori nacional es fan fires com aquesta. Formen part d'una campanya de l'Assemblea Nacional Catalana per potenciar el compromís de consumidors i de les empreses en la nostra economia, vinculat amb els valors republicans de respecte a les decisions democràtiques i sense ingerències polítiques. Busquem l'apoderament de la gent també en la presa de decisions sobre el consum quotidià. Aquí trobareu tota la informació d'aquestes empreses per tal que pugueu prendre decisions més ajustades a les vostres necessitats diàries de llum, gas, telefonia, dades, assegurances i alimentació. Les empreses que tenim aquí al darrere, hi són perquè donen importància al respecte al medi ambient, al cooperativisme, a l'economia circular, a la responsabilitat social, a l'adopció de tecnologia 4.0 o al respecte o promoció de la llengua catalana com a part indestriable de la realitat del nostre país.